We need to wake up. We need to wise up. We need to open our eyes and do it now, now, now. We need to build a better future. And we need to start right now. On the planet that has a problem, we've got to solve it, get involved and do it now, now, now. We need to build a better future, and we need to start right now. We need to build a better future, and we need to start right now. O sigui, la Terra està feta de tres coses. Argiles, arcilla, llims, limo o llims i arena, sorra. ¿Cómo se llama la tierra de color verde? De color vermell. Vermell, sí. Es como más arcilla. Es la buena, ¿no? Ah, sí, para... Si tú quieres saber si la tierra es buena, tienes que intentar hacer un churro, como con plastilina, ¿vale? Si no sale, ves, esta no sale nada, no se pega, no s'enganxa. Llavors aquesta terra sabem que no és bona per plantar, ¿vale? Té massa sorra, hauria de tenir més argila. Veus? Aquesta, el que passa que aquesta no està humida. Es terra, ¿sí? Aquesta és més bona, sí. Es buena. Faltaria una mica d'aigua, con un poco de agua. ¿Cómo está abajo? Sí, como si tabaco, sí. Pero con un poco de agua harías un churro con esto. I a Montserrat en tenim dues. Acoi! Bueno, aquí també en teniu dues, el que passa que un són de l'ametlla, Sí. I els de l'escola que et maten. Allà en tenim molt. Veritat? Bueno, Ale, vinga. que em dones una pedra. Què, en els grans? Molt bé, Sansa. Vinga. A veure... Pansa? Sansa. Sí. Doncs vinga, ja podem començar. Molt bé. Sabeu què farem ara? Plantarem un arbre aquí. Aquest forat que han fet aquests nois. Aquí plantarem un arbre. Aquest arbre que hem dit que feia préssecs. Que sí? I sabeu què, aquest arbre? Aquest arbre ens ajudarà a respirar. Que sí, ens ajuda a respirar. I l'hem de cuidar molt, Que el cuidarem molt, què hi farem? El regarem. Que sí que el regarem? Li tirarem aigua i el cuidarem molt. D'acord? Sí? Doncs vinga, ja podem començar. Som-hi. Molt bé. I què faran aquests Va. nois ara? Posen a dintre. Vale. A ver, mira, con la pala o con esto, sí. Escámpalo un poco. L'Aina, li tirarà una mica de sorra. Pon un poco más, sí. Luego haremos un agujero. Vale. El Cristian és allà a la caseta, no? Vale. Y ahora haz un poco de agujero en el medio para que nos quepa bien. Así. Vale. Lo que farem es tocar l'arbre amb cuidado y vamos a hacer un poco así, ¿vale? Para que se despegue de los lados y luego del culo también, ¿vale? Cuidado, flojo, y hacer un poco de ir apretando, ir tirando, ¿vale? Para que salga sin romper nada. Apretamos por los lados y tiramos. Vale, una cosa importante cuando plantamos un árbol es que como están en tiestos, en torretas, ¿vale? Tenemos que
un poco las raíces, romperlas un poco, las de abajo, para que luego vuelvan a crecer para aquí, ¿vale? Porque si no, como ellas han crecido así, no, porque tiene que ser poco. Si lo hacemos con la pala le hacemos mucho daño. Con las manos así un poco, abrimos, ¿vale? Primero es prensar a alguien que coja el árbol y que esté recto. Y los otros, prensamos un poco con las manos. Sí. Vale. Ahora alguien que mantenga el árbol recto, ¿vale? I ara, si voleu, ja ens podeu ajudar. Al costat, Aquí, ho hem de tirar aquí al forat, ¿vale? Veieu, quan vingueu a tirar-ho amb la pala, veureu que hi ha l'arbre al mig i al voltant hi ha un forat. S'ha de tirar la terra al forat, Fem d'omplir el forat de terra, vale? Arnau, amb les galledes regarem. Molt bé. Mira, Aina, Sí, va, agafa la pala. Ah, ja la tens, va. Lluiteu, aquests nois us ho ensenyaran, Va. Arnau, vine a buscar una pala. Que la galleda encara no fa falta, sal. l'has de tirar per dintre. No, aquí no, agafa d'aquesta i la tires a l'arbre, va. Molt bé. Feu molt bé. Tirarem terra. No vols tirar terra? No vol venir. Va, tireu terra a l'arbre, que així es creixerà molt bé. Ho feu molt bé, Julen. Tira-li, tira-li. Molt bé, més, l'hem d'omplir. Creixerà molt aquest arbre, Molt bé. Ai, no, Ui, on la portes aquesta terra? sí, aquesta l'emporta tota l'estona. Vine, Lucas. Vine a tirar-la allà, vine. Lucas, que l'hem de tirar allà a l'arbre, Us l'hem donat també la pala. Va, doncs, vine tu. Marc, vine. Cel, vols venir a plantar i tirar sorra? Vine. Vine a tirar-li terra allà a l'arbre, va? Sí. Vine, Cel, agafarem una pala. Sí, fins que quedi ben pla. Gael, deixa-li la pala a la Cel. Ai! I aquesta que tens tu li deixes a la Cel, ara, va? Ui, aquí n'hi ha una de pala, agafa-la. Ai! Molt bé, agafa-la tu i tira-li terra a l'arbre. Leo, vine aquí. I tant vols anar a tirar terra? Vine, va, doncs. Gael, deixa... Aneu, ho hem d'anar, els grans ho hem d'anar premsant, Allà. Perquè si no ha quedat mucho aire. No la treguis per això, aquesta terra. Allà. De fora cap a dins, no de dins cap a fora, Aquesta l'hem de posar allà i aquella d'allà també, Gael, va. Martina, agafa terra, va, molt Ja la bé. podeu dejar, Ja s'aguanta, no? Vas tu tot sol. No, però això et faràs mal, Que fa mal, de terra. De terra. Què et sembla? No vol dir que tens força? Va, mira, que t'ajudo. Encara no li tireu l'aigua, Ja us avisarem, vale? Diu que encara no, Aigua. Més vol aigua, vine a l'hort. Au, vés a buscar l'hort. Niu, allà a l'hort. Allà, va. Parlem que no es fan callades, encara l'hort. Allà, les callades són allà. Jo us fan callades. Molt bé, Gael, va, vine. Molt bé, ben regat. Vinga, molt bé, vinga, l'altre cop. Vés a buscar una allà, allà n'hi ha. Christopher, no arrenquis res, Vinga, va. Vinga. Va, no. Ai, no, fora. Va bé. Vinga. Va.
porta de l'hort. Molt bé, cap aquí. Aquest aquí també és nou, aquest. Va, Gael, veniu. Aquí és nou, aquí. No us infleu gaire, poquito. Ui, ai. Alba, va. Ja està, Gael, fora. Vinga, Leo. Helena, vinga. Això no podràs anar regat, no fa una bona galleda. Vinga. Pero te hacen miedo, ¿eh? Se te nota en la cara. Com es diu? Con lo grande que eres y te hacen miedo estos tan pequeños. Com te llames, tu? També es diu Ibra. Ibra. Ibrahim, però clar, és que en tenim 4 d'Ibres. Bueno, ara 3. Ah, Ibrahim. I aquí... Ibrahim és el... Però Abdel Ghazel va dir que Ibra. Ibra, et diuen. Ibra, sí. Sí. I llavors com t'hi entens? Quan què dius que... Tots dos es diuen igual. Sí, el que passa que, bueno, amb aquell ho dic Zacaria, perquè és fàcil. I no sé, clar, l'altre dia els vaig dir, com voleu que us digui? No pot ser Ibra. Clar, clar. I van dir Ibra. Dic, bueno, Mana, ja ens ho hauríem fet. Què, no l'ofegarem, no, aquest arbre? Què us sembla? L'ofegarem o no? Ai, no que portes aigua. Vés a la regar. Vaya els peus. I tu que no vols regar? A més, com que poden remenar tranquil·lament amb l'aigua, Clar. ara ja comença a fer fresqueta i a l'hivern no ho fem tant, però a l'estiu veig que disfruten com... I empastifar-se, no? Sí, bueno, no és gaire de remenar terra, però quan els fas regar disfruten. Molt bé, Marc, ja l'has omplert d'aigua. Ara poder que ja no repetim més, Ja està, Els que estan allà a punt esperant sí, però és que si no... Bueno, han repetit a vegades, Ja, però bueno. Sí. Júlia, vés a buscar la galleda. Nil, porta l'aigua, porta-la. Vine, cap aquí. És una pala de febrar. Però és una pala normal i aquesta és de febrar. L'aigua que hi aquí, que no se'n va ir cap a picar res, si és valor reggae. Martina, Auba, Gerard. Júlia, no et xafis. I quan no tens galleda, on és? Anem a buscar-la? Anem a buscar aigua. Vine, Martina, vine. Déjala que camine para el suelo. Camine. Vine, Martina. Gerard, Ethan. Tira-la allà, va. Nil, surt d'aquí ara, va. Fica-la aquí, tira-la aquí. Aquesta d'aquí. Molt bé. Vinga, Martina, ara tu. Heu regat. Molt bé. Ui, Arnau, que t'has regat també. Tu, agafa la teva galleda. Home. Aquests forats es tornen a fer sols o què? No, això és perquè hi teníem una... No, això no, Martí, cap allà. Tapem? una altra construcció. Els podem tapar amb el terra que sobre o la fotem allà darrere? Sí, tapeu-los, no passa res. Com us trobeu a fer-ho?